bon dia a tothom. Avui hem començat el primer dia d'operativa completa. Des de les 8 del matí d'avui dilluns ja tenim tots els 59 Stop Labs actius. Com sabeu, vam començar de forma gradual amb els voluntaris, familiars, aquests últims dies amb Andorra la Vella, Escaldes i el punt de bombers. A partir del 8 ja tenim a les diferents parròquies tots els diferents punts i podem dir que de moment l'obertura ha sigut molt satisfactòria, no ha hagut cap incidència rellevant i de moment a dia d'avui estan funcionant tots els diferents Stop Labs de forma satisfactòria i podem dir que aquest primer punt de partida està sent exitós. Si voleu... Sí. Com li preguntava el cap de govern, no sé si en aquesta prova pilot hi ha hagut alguna cosa a modificar perquè s'ha vist que es podia millorar a cara a aquests tests massius a tota la població que comencen avui. Sí, justament un dels motius d'haver fet aquesta obertura, diguéssim, progressiva era, com sabeu, és una planificació, una operativa, diguéssim, ingent, que realment sense precedents i que l'hem hagut de muntar amb un temps rècord, vull dir, amb setmana i poc, gairebé en poques setmanes, i realment, evidentment, sabíem que a l'iniciar ens hauríem de trobar amb petites cosetes, anar modificant, anar millorant, perquè, de fet, anàvem bastant a cegues, és una operativa que mai l'hem muntat en cap moment, que requereix una coordinació d'una quantitat enorme de gens, institucions, comuns, etc., on realment la coordinació i la comunicació en tan poc temps és complicada i que, per tant, era inevitable que en aquests primers dies anar refinant, trobant cosetes, modificant i, bé, de fet, tot el que hem pogut refinar aquests últims dies ens ha portat a que el dia d'avui d'obertura, en realitat, hem hagut de fer molt poquets canvis, sinó matisos d'intensificar potser algun punt més gent registrant l'entrada, algun petit canvi de senyalització, però poc significatius gràcies justament als retocs que hem pogut fer en aquests 2 primers dies entre Andorra la Vella i Escaldes, que eren justament els més grossos i els més complicats a nivell d'operativa. Sí, una qüestió que s'ha anat parlant en els dies anteriors, però que m'agradaria tindre-la més que res per tindre el tall de veu, és que em detalléssiu com funciona l'operativa, pel que fa a les cites prèvies, quin marge de temps doneu entre una i l'altra, i també respecte als treballadors fronterers, explicar quan s'han inscrit per fer les proves i on s'han de dirigir. Perfecte. Pel que fa a l'operativa, un cop tu has demanat cita prèvia, sigui via la plataforma o sigui via els comuns, aquesta citació es registra i justament els comuns són els que estan distribuint amb les seves graelles de temps i amb els seus punts la citació d'aquestes persones. A dia d'avui ja hi ha tots uns primers blocs dels primers dies que ja s'ha citat a la gent, hi ha gent que encara no se l'ha citat, tranquils, vull dir, de fet, justament per amb aquest model que dèiem, d'anar reajustant els primers dies, on s'ha fet una primera citació d'uns primers dies, es veurà com va l'operativa i justament si s'ha de modificar o si s'ha d'adaptar. Per exemple, estem veient que amb els tempos, amb els temps que portem anem bé i segurament amb els propers dies podem fins i tot incrementar la freqüència en aquests diferents punts. Justament amb aquests reajustaments, una mica els comuns, en funció també de cada comú, que té més gent, menys gent, estan, diguem, citant paulatinament aquesta gent i així ho faran amb els propers dies. Perquè els falsos transfronterers és una mica diferent l'operativa. En aquest cas no són ells que proactivament han de trucar per demanar cita, sinó com el govern ja els té identificats, està habilitat uns telèfons que sistemàticament els estan trucant i els està citant. Ja a dia d'avui ja estan començant a passar. Aquestes persones passen de moment al punt de bombers, que hi ha a Santa Coloma, i això, els que amb alguns ja se'ls està citant i ja estan passant, si no m'equivoco, des del dia d'ahir fins i tot a uns, i els que de moment no se'ls hagi contactat se'ls anirà contactant en els propers dies. Sí, para la agencia EFE tenía constancia de cuántos españoles que están residiendo aquí en Andorra van a pasar la prueba y un poco cuál está siendo el protocolo para ellos.
No tenemos cifras exactas españoles, yo no las tengo yo ahora mismo, tendría que hablar con el Ministerio supongo, de Interior, de cuántos españoles exactamente hay, pero por otro lado, la operativa de los españoles, si tienen su permiso de residencia y son residentes del país, es el mismo que cualquier otro. Entonces, se les estará citando ya sea vía la plataforma o vía los comuns, donde ellos están censados, y su operativa es exactamente la misma que otro nacional del país. Y si en castellano nos podría explicar brevemente cuál es el protocolo cuando una persona llega aquí y se hace la prueba. Perfecto. La dinámica de los Stop Labs es una vez se le cita a la persona, llega a su punto, se les hace un primer control en el que se identifica con su número de censo si están bien registrados. En el caso que no estén bien registrados, pues se le pide un registro con una información mínima para el Ministerio de Salud les pudiera contactar en caso de que sean positivos o requieran más información, y se les da un número identificativo aleatorio. Con ese número identificativo aleatorio van a uno de los puntos de test, y en ese punto de test pues le dan ese número, se le realiza la prueba, el test, y entonces pues ya pueden ir para su casa. Y ese número identificativo es que el sanitario, que es el que realiza el test, introduce el resultado sin una relación de persona, para en todo momento separar el que está introduciendo datos personales con el que está introduciendo datos médicos, justamente para garantizar la anonimización y la protección de los datos. Y una vez estos datos pues se registra el test, esta información va automáticamente al Ministerio de Salud, que es quien en todo momento irá registrando la evolución de todos los test que se están realizando a nivel de país, y con los resultados pues irá haciendo su estrategia de notificación, notificando evidentemente primero las personas que puedan estar en fase contagiosa para aislarlos de forma selectiva lo más rápido posible, y el resto de población que en principio pues no están en fase contagiosa en un principio, pues se les irá notificando a lo largo de los días su resultado o sus indicaciones de cómo deben proceder hasta el siguiente test, que se realizará después de 14 días desde la primera cita que se les ha dado. Un aclariment. Heu tingut moltes baixes, per dir-ho així, entre els voluntaris. Això d'una banda, i l'altra, em sembla que tu mateix has comentat en algun mitjà que espereu entre un 5 i un 8% de la població immunitzada. Això és sensació de dies previs, o és que ja teniu un primer escandall amb aquests tests fets des de dilluns o dimarts i et permet, amb aquest primer punt de referència, dir aquest percentatge de persones immunitzades? Referent a l'última pregunta, començo amb la primera, perdó. Referent a les baixes, més o menys estàvem voltant a un 10%, va ser amb el personal voluntari, que és aproximadament les xifres que ens intuïem per on anaven. La xifra respecte al que esperem trobar-nos després del screening és pura especulació, és a dir, aquí anem realment totalment a cegues, perquè és una de les coses que justament busquem amb aquesta campanya de tests massius. Llavors una mica la pregunta venia si orientativament, com a opinió personal, quin feeling teníem de si estaríem per sobre, per sota. Una mica la percepció és, després d'aquest 10% que teníem fins ara, esperàvem que, com la resta és personal, que no està tan en contacte com el que podien ser sanitaris i voluntaris, la intuïció diu que aquests números haurien d'estar per sota el 10. Quan? No en tenim ni idea, potser intuïtivament dèiem més entre un 5 i un 10, però és purament especulació perquè, recalquem, és una malaltia totalment desconeguda, amb unes dinàmiques molt diferents i que realment són poc conegudes, i per tant aquesta primera intuïció que tenim, que la lògica ens porta cap aquí, pot ser que en els propers dies variï.